Ara baixarem el ritme de les notícies, que avui és frenètic, durant uns minuts, per parlar-vos d'animals, en concret de gats, però no de gats qualsevol, sinó d'una espècie que podem trobar cap al Montseny. Ens referim al gat fer o salvatge. No se saben gaire coses sobre el seu estat a Catalunya, però ara un projecte promogut pel Zoo de Barcelona en vol treure l'entrellat. Manel Cascante, bon vespre. Bon vespre, Xavi. Com és el gat fer i, sobretot, com el diferenciem del gat domèstic? Sí, el gat fer o gat salvatge és l'única espècie de felí autòcton que tenim a Catalunya. De fet, és present aquesta espècie al centre i sud d'Europa, i a més espècies a nivell globals. A Catalunya el trobem cap al Pirineu, cap al Montseny, cap als ports, en algun altre sector, i de fet aquest animal es caracteritza perquè se'n saben molt poques coses, pel seu caràcter bàsicament fugisser, esquerp, i sobretot nocturn. Per tant, és difícil de veure'l, i si el veiem se'ns escapa de seguida. Si et sembla, també el volem diferenciar del gat domèstic, perquè s'hi assembla bastant, però té uns trets característics molt específics. Hem preparat, de fet, uns dibuixos que ens mostraran les diferències principals. Són 5 diferències. La primera és que el gat salvatge, té unes ratlles a la part posterior del cap que comencen també a estendre's cap a l'esquena, aquestes que veiem a la part esquerra d'aquesta imatge. Una altra característica és la línia dorsal, que ressegueix des del cap fins a l'inici de la cua, en el cas del gat fer. El gat domèstic, en cas de tenir aquesta línia, pot continuar fins al final de la cua. La cua, sobretot, és un tret molt distintiu, és molt més gruixuda, no és com la de la guineu, però vaja, és molt, molt grossa, i té aquests anells característics entre 2 i 5, acabat també normalment aquesta cua, en aquesta taca de color negre que veiem. I la quarta, he dit 5, són 4, és aquesta aureola blanca, aquesta taca blanca que té a la part de la gola. Per tant, característiques bastant diferencials, però que sí, t'hi has de fixar bé i tenir una imatge, sobretot pel caràcter que té tan fugisser. També important, Xavi, no confondre'l amb la geneta. Aquest sí que el tenim a Collserola, el gat masquer, són aquest animal que veiem aquí. S'hi assembla una miqueta, però vaja, és bastant diferent. La geneta és més petita, les potes més curtes, és més primeta, més allargada, podríem dir-ho. La cua també és bastant gruixuda. I la geneta és això, és present a molts sectors de Catalunya i també aquí al litoral. I també d'aquestes taques que veiem longitudinals, molt característiques del seu dors. Manel, tornem al gat fer. Quins són els problemes que l'amenacen? Sí, té diversos problemes el gat fer. De fet, un dels problemes és la fragmentació i trencament, diguéssim, desaparició del seu hàbitat natural. Aquest animal necessita viure en boscos, en fagedes, rouredes, en zones de pi, que es combinin amb zones de prats o cultius, perquè és on hi troba sobretot l'aliment, ratolins, talpons, altres animalons. La fragmentació, per diversos motius, d'aquest territori seu, està fent que puguin anar reduint, desapareixent a poc a poc, o reduint la seva població. I un altre problema molt important és que es pot hibridar amb el gat domèstic, i això és una cosa molt dolenta per ell, perquè el que fa és que les generacions futures vagin perdent aquestes característiques típiques que tenia ell, i que sigui més difícil que aquestes futures generacions puguin sobreviure a viure el medi salvatge de forma natural. Per tant, sobretot la fragmentació i aquesta hibridació genètica que pateix també. Parla'ns d'aquest projecte del Zoo de Barcelona, que el vol estudiar. Sí, la Fundació Zoo de Barcelona està impulsant un projecte. De fet, fem una mica d'història. Hem parlat amb en Pep Charles, que és el tècnic de projectes in situ de la Fundació Barcelona Zoo, que ens ho ha explicat. De fet, veient que hi havia estudis que s'havia treballat en el passat, van oferir una beca per un projecte, a la qual s'hi va presentar el grup de naturalistes d'Osona amb un projecte de seguiment del gat fer. Aquest grup ja portava uns anys treballant-hi de forma local cap a la comarca d'Osona. A partir d'aquí també el zoo el que va fer va ser potenciar la formació d'un grup de recerca de carnívors a Catalunya, juntament amb la Institució Catalana d'Història Natural. Aquest grup de recerca de carnívors, el que pretén és reunir bàsicament grup de gent diversa, estudiosos, naturalistes, i gent que a casa seva tenen aquestes càmeres que estem veient, aquestes càmeres de fototrampeig, són aficionats, ho està englobant, ha fet uns protocols a seguir, i totes aquestes persones seguiran aquestes mateixes directrius. Actualment ja disposen de 240 càmeres de fototrampeig col·locades pel conjunt de Catalunya, i aquestes càmeres s'agrupen en que s'anomenen estacions, i les imatges que capturen són aquestes que veiem. Aquestes són reals, imatges d'aquesta espècie, del gat salvatge. El que et deia, són unes estacions que es composen de 12 càmeres, cadascuna separades un quilòmetre i mig entre elles. Bé, això són característiques d'aquest protocol. I el més important, recullen imatges, que són aquestes fotografies o vídeos que estan recollint, capturant, i també recullen en els transsectes, els responsables agafen els excrements per fer-ne l'anàlisi genètic i poder saber això que dèiem, de si estan en grau d'hibridació o no amb els gats domèstics. Per tant, això permetrà a aquest estudi obtenir una fotografia de la situació actual, d'abundància, de quants exemplars hi ha,
on estan col·locats, on viu, perquè no se sap gaire ben bé on està encara, i doncs també el seu grau de salut pel que fa a hibridació. Tornant, Manel, a les càmeres de fototrampeig, suposo que no només hi veiem aparèixer el gatfer, sinó també altres espècies, no? Correcte, estan veient, de fet ja ho estan veient, aquest projecte va començar al desembre, durarà 4 mesos, es repetirà l'any que ve també aquesta col·locació de càmeres, treball de camp, i estan apareixent doncs, això, altres animals que acaben passant per aquests punts estratègics. Els animals, de fet, a la nit segueixen uns camins, també tenen com les seves autopistes, per entendre'ns, dins el bosc. Per tant, les càmeres s'intenten col·locar en aquests punts de pas i s'estan obtenint doncs, coses interessants d'altres espècies com la fagina i fins i tot també sembla que tindrem notícies potser d'aquí un temps del llop o de l'os, perquè també estan col·locades aquestes càmeres en zones doncs, on hi és freqüent aquesta espècie. Per tant, molt interessant, no només a nivell del gatfer, sinó també a nivell dels carnívors de Catalunya, obtindrem de fet una imatge de la situació de la salut, podríem dir-ho, dels carnívors al nostre país. Molt interessant, Manel. Un altre dia ens expliques les tecnologies o les fórmules que tenim les persones, o els especialistes en aquest cas, per observar els animals, com per exemple aquestes càmeres de fototrampeig, on s'han de col·locar, com són, etc. Perfecte, ho apuntem. Gràcies, un altre dia.